Benvinguts a aquesta trobada virtual que hem proposat des de la biblioteca. Aquí avui ens trobem diferents clubs de lectura, que normalment fem les trobades a la biblioteca. Ho estic dient a memòria perquè si llegeixo quedaré així. Hi ha els membres del Club de Lectura Infantil, que el condueix la Montse. Saludeu, Club de Lectura Infantil. I la Montse. Molt bé. Hi ha els membres del Club de Lectura Juvenil, que porta la Raquel. Hola. Hola. Hi ha també membres del Club de Lectura Els dilluns llegim, que porto jo. Que no es noti que són les meves. I la Martona, que no la veig. Martona. I la Marta, que ens ha desaparegut. La Marta Aguilera. No sé. Aquí. No està. La Marta, que la veia. Que em sembla que canviat de lloc. Martona. I també hem convidat a la Conxi, a la Míriam i a la nostra directora, que és la Gemma. Bueno, arrel de tot el que està passant aquests dies, que estem tots a casa confinats, i aprofitant-nos que som amics d'en Salvador Masip, que el tenim aquí al mig de la pantalla, almenys jo, li vam proposar de fer una trobada així del Club de Lectura virtual. En Salvador Masip és doctor, treballa a Anglaterra, és doctor, és investigador, és escriptor, i li vam proposar, i ell, primer el vaig enredar una mica perquè li vaig dir que eren pocs, però llavors li vaig dir si obrim a més clubs de lectura, i ja veieu que som 25 avui aquí per parlar amb ell. Llavors el que hem fet és que hem preparat una mica les preguntes amb cada club, cada persona sap la pregunta que s'ha preparat, jo els hi he enviat perquè pugui veure de què anirà el tema, perquè ell segur que ens pot ajudar amb moltes coses que ens passen aquests dies pel cap i que volem preguntar-ho a algú. Llavors, com funcionarà? Clar, nosaltres això és el primer cop que ho fem. Llavors, ahir vam dir una mica com ho podíem fer funcionar, si us semblava bé. Bueno, primer, moltes gràcies, Salvador, per acceptar aquesta proposta, repte. Ell està a Anglaterra ara, o sigui, està una hora menys, va dir, no sigueu molt matiners, que si no jo encara tinc una hora menys. Llavors, hem pensat que les preguntes que ens hem preparat, per saber qui parla, les conductores dels clubs us donarem pas i direm, per exemple, Montse, és un exemple, quina pregunta tens? Llavors la Montse que expliqui del grup de lectura què és i que faci la pregunta, i que en Salvador ens contesti. D'acord? Els que domineu el tema, que veig que sou molts, ja sabeu com posar-ho així en silenci perquè no se vagin acoplant. Llavors, què més? Si a algú se li acudeix una nova pregunta que no surt, aquí al xat, que jo aneu veient, m'ho podeu apuntar i jo que faig de moderadora, si queda estona i no estem molt cansats, llavors al final li farem en Salvador, si us sembla bé. Llavors, des de la biblioteca us informem que estem gravant aquesta sessió perquè ens fa molta il·lusió, aquesta trobada de 25 persones de diferents clubs que encara no havíem aconseguit fer físicament i ho estem fent virtualment, o sigui que són noves coses que ens passen aquests dies. Ho estem gravant perquè si algú pel permís d'imatge o així no vol sortir, que ho digui o que pari el seu Zoom. Jo estic fent fotos com sempre, no és una cosa nova, ja sabeu que sempre faig fotos. Faig captures de pantalla. Llavors, d'aquesta sessió tan xula que sortirà, que estic segur que serà molt xula, la penjarem a la web de la biblioteca perquè la pugueu veure, d'acord? Hi havia dubtes sobre la privacitat del Zoom i jo tampoc els sé resoldre, però, per exemple, ahir vaig sentir a les notícies que deien que ja ho havien arreglat. Però també em sembla que és un tema d'interès general, que estem fent res que no pugui ser públic, me sembla a mi, vaja, només les imatges dels menors, però que entenc que si esteu aquí és que els vostres pares us autoritzen que estigueu aquí. Llavors, no sé, si algú té algun problema que m'ho digui i ho valorarem o taparé o faré allò que faig un difuminat o alguna cosa així. Però entenc que tots els que participeu sempre a les activitats de la biblioteca, aquest permís ja el tenim només amb el carnet. Llavors, no sé, presentar-vos en Salvador, però potser el millor és que es presenti ell, no? Com li agradaria presentar-se amb aquest grup de gent, així tan plural. Doncs vinga, em presento. Alguns ja us conec,
ja us he vist, i us recordo de les últimes sessions. Soc el Salvador Massic, soc blanenc i ara estic vivint al Regne Unit, a Anglaterra, i el que faig normalment al meu dia a dia és investigar. Soc un investigador, estic sobretot treballant en temes de càncer i estem intentant entendre també l'envelliment, perquè envellim. I això ho fem al laboratori que tinc aquí a Leicester, però ens han tancat el laboratori, ens han tancat totes les feines, estem tots a casa, com vosaltres, i estem treballant des de casa. És una mica complicat els científics treballar des de casa perquè no podem fer experiments, però ens espavilem, anem fent cosetes també. I bé, doncs això, a part d'això, soc escriptor i he escrit un munt de llibres per diferents edats, com segurament ja n'heu vist algun, i m'agrada molt escriure també, com que escriure també puc fer des de casa, això sí que no s'atura i puc continuar escrivint i treballant. I bé, estic molt content d'aquí estar amb vosaltres i preparat per contestar qualsevol pregunta que em feu. Salvador, no et sentim gaire bé, es va entrant una mica a veu, no sé. Val. O podés jo. Bueno, aquí molts membres d'aquests clubs han llegit els de lectura, els del Club de Lectura Juvenil, van llegir Els fills de la setena onada, els del Bibliovacances de l'any passat, ja saps que vam llegir dins la capsa meravellosa, vull dir que alguna cosa sí que coneixem, les nostres filles te recorden del pregó i del gelat que vam anar a menjar plegats. Sí. Doncs, si us sembla, comencem el torn de preguntes. Alguna cosa més? Gemma, vols dir alguna cosa? Donar la benvinguda, uau. Hola, Salvador. Hola, Gemma. Salvador sent? Sí. Hola, què tal? Doncs, benvingut i moltíssimes gràcies una vegada més, perquè, tenim un luxe. És un luxe poder comptar amb tu sempre i, que siguis tan i tan proper, la veritat. I, jo callo perquè sé que tenen un munt de preguntes per fer-te i deixo pas, val? I, espero trobar-te ben aviat una altra vegada. Físicament, si pot ser. Sí, ja m'agradaria, perquè ara hauria d'estar allà a Blanes amb vosaltres. Ara ja tenia un vol comprat per estar a la Setmana Santa a Blanes i mira, aquí estem. Molt bé. Que serà aviat. Comencem. Jo sí que sento ben, Salvador, Vull dir que... Vale, doncs potser soc jo que el meu internet explotarà. Encara no tinc fibra, tu. Quin desastre. Però bueno. Doncs començarem per les noies del meu club, si us sembla bé. Jo primer, el burro delante, sempre. La Rosa Corona, la Rosa Maria, Rosi, va preparar una pregunta. Rosa, vols començar? S'ha quedat congelada. Digue, Rosa. La Rosa va escriure que ella va mirar que Xina havia estat 11 setmanes al curs i la gent confinada. I em preguntava que si la previsió d'aquí, si també era de 11 setmanes confinats. O visquent amb el virus. Sí, és una cosa que ens preocupa a tots molt i és una bona pregunta perquè em sembla que és el que tothom està pensant aquests dies, no? Quan podrem sortir de casa? Bé, ara el govern espanyol està començant a dir que la setmana que ve ja la gent pot començar a tornar a treballar. A mi em sembla que encara hauríem d'estar una mica més tancats. Saps que el que és important que penseu tots és que en aquests moments no tenim cap altra arma contra aquest virus que intentar evitar el contagi. O sigui, no tenim la vacuna, no tenim fàrmacs, no tenim res per frenar el virus. Per tant, s'ha de ser, crec jo, una mica prudent i intentar fer l'única cosa que podem fer en aquests moments, que és distanciar-nos, mantenir aquesta distància social que diuen, tancar-nos a casa i anar amb molt de compte per evitar que hi hagi un gran pic de contagis. Penseu que la malaltia en si mateixa, en la majoria dels casos, és més o menys lleu. El problema que hi ha és que si ens posem malalts tots de cop, els hospitals no poden tractar tots els malalts i llavors és quan podria haver-hi més risc per les persones que tenen casos greus. O sigui que jo crec que hauríem d'intentar fer una mica de bondat el màxim temps possible, intentar estar a casa tot el que puguem i quan ens toqui sortir també amb precaució, intentar evitar aglomeracions, intentar evitar estar amb molta gent i tenir una mica de seny. Tot el que ens hem dit fins ara
intentar vigilar el que toquem, no tocar-nos la cara amb les mans, perquè penseu que el virus s'enganxa a les mans perquè s'enganxa a les superfícies, no? I si toques un objecte que està contaminat i et toques la cara, llavors és quan et pots posar malalt. Per tant, això jo crec que haurem de seguir vigilant i estar atents. Pot ser que ens deixin sortir aviat, però tot i així haurem d'estar alerta, jo crec, molts mesos. Molt bé. Bé, Rosa? Sí. Seguim amb la Judit. Judit, Sí, la teva pregunta? sí, perquè, hola, Hola. què creus que ha sortit el coronavirus? És una bona pregunta i m'agradaria tenir una resposta, no? Perquè la veritat és que no ho sabem. Sabeu què passa? El que passa és que potser no ens n'adonem, però de virus n'hi ha hagut sempre n'hi haurà. Els virus sempre hi són. Els virus estan constantment canviant, perquè penseu que són uns organismes molt petits, molt simples. Bàsicament només són uns quants gens i una closca. I aquests gens van constantment canviant i moltes vegades canvien i no passa res, però de tant en tant tenim mala sort i canvien i es converteixen en molt més agressius, molt més dolents com el que tenim ara. No? Quan un d'aquests virus apareix per mala sort, és quan hi ha el perill que salti, perquè normalment aquests virus estan als animals. Normalment els virus que hem vist que ens han donat problemes venien dels porcs o dels ocells, o en aquest cas sembla que del ratpenat. Hi ha molts animals que tenen virus que els tenen, no passa res i no ens en enterem i tothom fa vida normal. Però si en algun moment algun virus d'aquests salta de l'animal a la persona, llavors com podem tenir problemes. I sembla que aquesta vegada el virus aquest ha aparegut perquè en algun lloc de la Xina un ratpenat infectat va infectar segurament un altre animal que no sabem quin és, i aquest animal va infectar una persona i llavors va començar a escampar-se. No? O sigui, no és estrany que hi hagi virus o que hi hagi nous virus constantment i fins a cert punt és esperable que vagin saltant de tant en tant els humans. Moltes vegades, per exemple, va haver un coronavirus que va fer el mateix a principi de segle, el 2002-2003, que es deia SARS, i va passar la mateixa història. Un coronavirus que sortia segurament del ratpenat, va saltar als humans, però no va fer una pandèmia com aquesta, o sigui, no es va escampar tant, es va quedar localitzat a la Xina. Però això pot passar i segurament tornarà a passar i suposo que al llarg de la nostra vida és possible que tornem a veure un altre cas d'així. Pot ser no tan greu com aquest, pot ser menys greu, més greu, no ho sabem això, és molt difícil de predir. Déu-n'hi-do. Molt bé. I la Marta? Marta, que li vols fer una pregunta a en Salvador? Has d'engegar el micro, carinyo. Ara. Vinga, Martona. Què li vols dir? Ara. Ai, Déu meu. Te surt? Que te'n recordes, la pregunta? Sí. Doncs va. Que no ens veus, total? Vinga, Martona, com era? Quan podràs anar? On te vols anar, tu? On te vols sortir, tu? On te vols sortir, tu? On te tens ganes d'anar? Per les botigues. Les botigues, molt bé. Doncs jo tinc ganes d'anar a la platja, això sí que tinc moltes ganes. Jo m'imaginava que estaria a la platja Blanes ara, en lloc d'estar aquí tancat a casa. Les botigues, doncs és una bona pregunta, perquè clar, és una mica el que dèiem abans, no? Com tornarem a la normalitat? I la normalitat l'anirem recuperant, jo crec, a poc a poc. Jo no crec que sigui d'un dia per l'altre que direm, va, ara ja està, ja podem fer tot vida normal. I hi ha certes coses que potser tardarem més. Anar a les botigues jo crec que hauria de ser una de les primeres coses que hauríem de poder fer si es fa ben fet. Per exemple, aquí a Anglaterra tenim les normes una mica diferents a les vostres i ens deixen anar a comprar i ens deixen fer algunes coses, però, per exemple, quan entrem a les botigues ens fan estar espaiats, o sigui, només deixen entrar unes quantes persones. Per exemple, un supermercat, no? També hi ha algú a la porta que diu només pots entrar 3 persones i fins que no surt una no pots tornar a entrar. Jo crec que això serà potser el que podrem fer abans. Jo el que em costa més imaginar, per exemple, és la festa major. Què passarà a la festa major? No crec que puguem fer el concurs de focs o que puguem fer la fira. No sé què passarà amb tot això, perquè d'aquí llavors encara passen mesos, però
és les situacions de risc que dèiem, no? Si imagineu uns Blanes a l'estiu es posa ple de gent, no? Imagineu la fira, tots allà junts, tocant-nos els uns als altres. Si hi ha un virus, saltarà de l'un a l'altre molt fàcilment. Les botigues ho veig més fàcil, perquè sempre es pot procurar això, no està molt a prop de la gent. El que passa és que és molt difícil fer previsions amb aquest virus perquè canvia d'un dia per l'altre, no? Ara pot ser que estigui així i d'aquí una setmana pot ser que de cop i volta estigui tot molt controlat o al revés, que estigui molt escampat. Per tant, haurem d'anar prenent decisions, crec jo, que els presidents i els governs han d'anar prenent decisions a poc i sent això que deia una mica prudents i anant obrint les portes una miqueta, però ja veurem. Jo crec que aquest estiu normal no serà. Potser tindrem més normalitat cap al Nadal o així, perquè ara encara ens queden uns mesos difícils, crec jo. No us vull desanimar, però em sembla que va més cap aquí la cosa. Aquest any que els focs fan 50 anys, haurem de plaçar-ho també. Els haurem de veure per la tele també, em sembla, els focs. No sé com ho farem. Molt bé, doncs passo el relleu a la Montse, que ara tocaria... Bueno, hola Salvador, estem encantats a casa de tenir-te aquí, Bueno, i els meus nens del club, fantàstics, estan supercontents. Vinga, qui començarà? Començarà la Júlia Ramos, va. Júlia. Oh! Jo tinc dues preguntes. Una és, si una persona que ha patit el coronavirus se recupera, si li traieu els anticossos i l'injecteu a un infectat, l'infectat es podria recuperar? Molt bé, deixa que contesti aquesta, després fas l'altra. Molt bona pregunta. I tu vas per científica, Ja veig que pots ser una bona científica en el futur. Si us penseu, si us explico una mica com funciona una infecció, imagineu-vos, això serveix pels virus, pels bacteris i per qualsevol tipus d'infecció. No? El que passa és que quan entra un microbi a l'organisme, el cos el que fa és fabricar anticossos. No? Normalment busca la manera una de les maneres d'eliminar els microbis és pujar la temperatura, per això tenim febre, perquè als microbis no els agrada la temperatura alta, llavors el cos augmenta la temperatura, i una altra manera és començar a fabricar anticossos específics contra aquell microbi. L'avantatge és que un cop entrat un microbi, els anticossos ja es queden per allà. Sempre la cèl·lula que fabrica els anticossos es queda ja per sempre, i això vol dir que si el mateix microbi, el mateix tipus de microbi torna a entrar, ja ens podem defensar millor i normalment ja no tenim la malaltia. I això és una mica el que estàs dient tu, no? La sang de les persones que han passat el virus està plena d'anticossos contra aquest virus. I ara en aquests moments s'està mirant, sobretot quan comencen a provar a Amèrica, als Estats Units, treure aquests anticossos de la sang de les persones que s'han curat i injectar-los a la gent que està molt malalta, que té un cas més greu. En teoria, aquests anticossos haurien d'ajudar a lluitar contra el virus a les persones que tenen casos més greus. No és tan fàcil perquè és complicat, o sigui, treure anticossos d'una persona i treure-los a una altra no és senzill, perquè tècnicament és difícil, però sembla que podria ajudar a, si més no, els casos més greus. Com els deia abans, no tenim tractaments en aquests moments, podria ser un dels tractaments possibles, que seria això, treure anticossos d'una persona curada i passar-los a una persona malalta, i això, de fet, s'ha fet amb altres infeccions. No és la primera vegada que es fa, s'ha fet amb altres malalties d'aquest tipus d'infeccions. I l'altra pregunta és si això funcionés... Júlia. Contra el coronavirus? Torna a preguntar, que no t'he sentit. La vacuna? Que si dels anticossos funcionés, es podria fer una vacuna? La vacuna també és un altre problema que també estem en marxa. Sabeu què passa amb la vacuna? Us explicava abans que va haver-hi un coronavirus semblant a aquest que va sortir l'any 2003, el SARS, i es va començar a preparar una vacuna. Però com que aquell brot el que va passar és que es va quedar localitzat, no va arribar a fer una pandèmia com aquesta, es va parar la investigació i la gent ja no va deixar d'investigar amb la vacuna. I teníem una vacuna que estava a mitges, no vam arribar mai a completar-la. I ara s'ha tornat a començar a investigar la vacuna a partir d'aquella, perquè com que els virus s'assemblen molt, les vacunes podrien ser semblants, no? I així ja tenim uns quants passos fets i s'ha començat a fer. I en aquests moments ja, em sembla que són 30 o 40 tipus diferents de vacunes que s'estan estudiant. No sabem quina funcionarà, perquè les vacunes es poden fer de moltes maneres diferents. Normalment la vacuna el que es fa és agafar un tros del virus i injectar-lo perquè faci anticossos i llavors hi ha diferents maneres de fer-ho. I s'està provant a veure quina funcionarà, però jo crec que sembla que la vacuna l'hauríem de poder tenir al llarg dels propers mesos. El problema amb les vacunes també és que tarden molt en produir-se, o sigui, fabricar vacunes tampoc és fàcil. I al principi potser tindrem unes quantes vacunes, unes quantes dosis de vacunes, però per tenir vacunes per tothom tardarem mesos i mesos encara.
Molt bé. A veure, nois, els nois del meu club, en recordeu-vos-en de que era una pregunta, Júlia? Has fet les cues, Bueno, ja està, ja les has fet, ja està. No passa res. A veure, en Joan, el tenim aquí preparat, en Joan. En Joan, que no t'ho perdis, Salvador, que la seva mare, mira quin llibre té la seva mare, que se'l van portar de la biblioteca. Molt bé, aquest va molt bé per ara. Perquè a la biblioteca es va fer una taula sobre virus i aquell llibre estava allà, evidentment, i la Marta el té allà, el té confinat a casa seva amb ella. Sí, me'l quedo una temporada, Salvador. Sí, però llegir amb calma. Sí. Bueno, Joan, tu mateix ja saps. Vale. Com veus la possibilitat que hi hagi rebrots i, per tant, més períodes de confinament en un futur? Si mireu totes les perdoneu que està aquí. Si mireu totes les epidèmies o totes les pandèmies que hi ha hagut, la majoria de casos hi ha rebrots. O sigui, els rebrots jo crec que és una cosa que l'hem d'esperar. El que esperem que el rebrot no sigui tan greu com el primer brot. O sigui, depèn. Normalment tens un primer pic de contagis, després baixa, després tens un segon pic i després un tercer pic i va fent així fins que la gent, hi ha prou gent que és resistent o perquè tenim una vacuna i ja no es pot infectar. Però la grip del 1918, que molta gent en parla d'aquesta grip perquè va ser molt dolenta i va matar molta gent, aquella grip va ser al revés. Va començar un pic que va ser més o menys gran, però el segon pic va ser molt més alt. I allà va afectar molta més gent. Per tant, és molt difícil de predir com serà el segon pic o si n'hi haurà. Jo crec que és molt possible i, de fet, em temo que veurem una pujada altre cop aviat perquè a Espanya el govern està dient que sortim i anem tots a treballar el dilluns i em sembla que és una mica massa aviat i és molt possible que ara que estan començant una mica a controlar-ho faci una repuntada. Fins a cert punt jo crec que al llarg del proper any, fins que no tinguem una vacuna almenys, o hi hagi prou gent que tingui resistència a aquest virus, que això pot tardar almenys un any, anirem veient pics i espero que siguin pics cada cop més baixos i més petits, però és difícil de dir, però segurament sí que anirem veient més brots. Un moment, Montse, Sí. Que no cal fer fotos ni vídeos perquè ja els estem fent des de la biblioteca. En tot cas, ho compartirem des de la biblioteca, d'acord? I estiguem aquí atents que ja la Montse ho està gravant i jo faig fotos. D'acord? Vinga, Montse, per tu. Ara en Blai farà la pregunta en Salvador. Vinga, Blai. Sí. Bueno, ja te la saps, no? Bueno. Algú ha marxat, no sé qui, però algú ha marxat. Estic nerviós. Quin ha sigut el virus més morts ha causat fins ara? A veure, la pandèmia pitjor va ser la pesta negra, potser no heu sentit parlar, a l'edat mitjana. Va haver-hi una malaltia de pesta que transmetien sobretot les puces de les rates i va carregar-se gairebé la meitat de la població del planeta. Clar que hi havia molta menys gent llavors, però va matar a moltíssima gent, molts milions. És difícil de saber quants, però diuen que aquesta segurament va ser la pitjor. I fins i tot abans va haver-hi un parell de pandèmies molt greus al principi del segle V o segle VI, estem parlant de fa milers d'anys, on es va morir molta gent, també milions i milions de gent a l'època de l'imperi romà i tot això, que es veu que va ser important també. No se sap de què va ser aquella pandèmia segur, es diu que pot ser de verola, però hi ha hagut, al llarg de la història, resumint, al llarg de la història hi ha hagut 4 o 5 pandèmies molt grosses, que clar, com que a aquella època no teníem ni vacunes, no teníem ni fàrmacs, no teníem res, la gent es moria molt més, clar, tampoc hi havia hospitals. A partir de l'època moderna, que hem començat a tenir hospitals, vacunes, tot això, la mortalitat ha sigut menys, ha sigut més controlada. I ara les pandèmies que tenim, per sort, hi ha un número de víctimes, però mai són això tan bèsties com eren fa uns quants segles. A veure, la Núria i la Sara, a veure on estan les meves dues germanes. Crec que la que ha marxat és la Mar, sense voler o voler. No, la Mar està aquí, la veig jo, Aquí. La Lucía. La Lucía. Vale. Sara, vosaltres mateixes, una cada una, vale? Val? Morts? Perdona, que no t'he sentit, repeteix. Per què hi ha tants de morts? És una bona pregunta i, de fet, no sé si estem al 100% segurs de per què. A veure, aquest és un virus
que el que fa és que entra pel nas o per la boca i s'enganxa a les cèl·lules dels pulmons, totes les cèl·lules que tenim aquí als pulmons. Penseu, clar, que els pulmons són molt importants per respirar, no? És per on entra l'oxigen que necessitem per respirar. I el que fan aquests virus és que destrueixen les cèl·lules que hi ha al final, a la part baixa dels pulmons. I això el que fa és que no pugui entrar oxigen a la sang. I això és la causa per la qual és bastant mortal, per aquest sentit, perquè fa que la gent no pugui respirar. Llavors, per això van als hospitals, els hi posen, per exemple, més oxigen, perquè els arribi més oxigen, i si això no funciona, els hi posen un tub perquè puguin respirar amb un tub directament, per poder que els arribi prou oxigen a la sang, mentre els pulmons s'estan recuperant d'això. Però, sobretot, crec que la mortalitat, o sigui, el fet que sigui tan agressiu aquest virus o mati un grup de persones és perquè destrueix les cèl·lules que necessitem per agafar l'oxigen de l'aire. I això és un problema perquè no tenim res per parar-ho. Què aportaria la vacuna del coronavirus? Què dius de la vacuna? Torna-ho a repetir, sisplau. Què aportaria la vacuna del coronavirus? A veure, això és una cosa, també és un tema interessant, perquè és el que es diu la immunitat de grup, que aquests dies potser us sentiu parlar això de la immunitat de grup. De fet, quan es posen vacunes a vosaltres, la idea és la mateixa. Si tu tens una població, tens un grup de gent i hi ha molta gent vacunada, el virus o el microbi que sigui no pot saltar gairebé d'una a l'altra, perquè hi ha molta gent que és resistent. En canvi, si tens una població en la qual hi ha moltes persones que no estan vacunades, el virus salta molt bé i llavors és quan tenim pandèmies. O sigui, el que està passant ara en aquest cas és que com que no hi ha vacuna i ningú té resistència a aquest virus, el virus, pum, s'escampa moltíssim. Quan comencem a tenir vacunes, el que passarà és que el virus no podrà anar tan ràpid, perquè saltarà una persona i si aquesta persona ja està protegida, doncs allà es quedarà, no passarà res. I en canvi, ara el que passa és que salta una persona, d'aquesta una altra, d'aquesta una altra, d'aquesta una altra, i així anem fent. Per això és tan important la vacuna, per tenir de manera... Com sabem que la vacuna funciona? Ah, molt bé. No ho sabem fins que la provem. I això està molt bé perquè, per exemple, si recordeu, si pensem la vacuna de la grip, cada any, la vacuna de la grip, com que el virus canvia una mica cada any, la vacuna de la grip s'ha d'anar canviant cada any. I hi ha vegades que tenim una vacuna de la grip, la donem i resulta que no és tan bona com ens pensàvem. Pensàvem que seria una vacuna que protegiria el 100% de la gent que la pren i, en canvi, només té un efecte del 30%. Això ha passat algun any, que la vacuna no és tan bona com ens pensem. Això no ho sabem fins que la comencem a provar. Per desgràcia, a vegades les vacunes no funcionen, no són tan bones com ens esperem. És una mica... Hem de fer-ho sobre la marxa. I del meu club de lectura, en Salvador ens està donant una d'informació avui que, bueno, a tope. Del meu grup em falta la Júlia. On està la Júlia? No la veig. Júlia Vilanó. Avui la Júlia està superben acompanyada del papa, de la mama. Hola, hola. Vinga, noieta. Ah, i la germana també, espera, que està amagada. Com és que el SARS va quedar confinat a Xina i en canvi aquest coronavirus s'ha expandit molt més fàcil? Aquesta és una pregunta molt bona perquè ens ha preocupat els científics durant els primers mesos perquè no sabíem per què, no? Perquè s'han mirat els dos virus, el virus del SARS i el de la Covid-19, que són molt semblants, són com germans, no s'assemblen moltíssim. I per què un es va quedar parat i l'altre s'està escampant molt? Llavors han anat a mirar més concretament els gens d'aquests dos virus i han vist, per exemple, que tots dos es transmeten malament per l'aire, o sigui, no són virus com la grip, per exemple, es transmet molt ràpidament per l'aire. En canvi, aquests dos no. El que fan és que van amb gotetes de saliva i cauen molt ràpid i es queden enganxats als objectes que hi ha al voltant. Tots dos fan igual. I tots dos són bastant resistents en aquest sentit perquè poden estar hores i dies fins i tot sobre qualsevol superfície, sobre la taula, sobre la porta, esperant per enganxar alguna persona els enganxi. En aquest sentit, els dos són iguals. El que es creu que la raó per la qual aquest s'ha escampat molt més que l'altre és per un parell de coses. Sobretot perquè el que es diu la càrrega viral. La càrrega viral vol dir la quantitat de virus que una persona té a dintre quan està malalta. I la quantitat de virus que treu. Es veu que amb aquest virus es multiplica més ràpid i la gent que està malalta té molt més virus a dintre, per tant, també treu molt més virus. I això, com més virus treus, doncs més facilitat tens d'escampar-se. I bàsicament, sobretot, és això i que aquest virus és una mica o bastant més hàbil a l'hora de contagiar, en el sentit que s'enganxa molt bé les cèl·lules del pulmó, millor que l'altre.
l'altre també s'enganxava al pulmó, però aquest té com uns ganxos, imaginem-vos com una mena de ganxos a la superfície del virus que s'enganxa molt bé a les cèl·lules. I això fa que passi molt bé d'una persona a l'altra, s'enganxi i infecti molt més que no el primer. I això és molt curiós perquè la diferència és molt petita entre el virus de la SARS i el virus d'aquest. Hi ha només una petita diferència amb alguns gens. I només aquesta diferència ha fet que aquest segon virus sigui molt més fàcil contagiar-se i sigui molt més agressiu i ens doni molt més problemes quan l'altre es va quedar més o menys controlat. Penseu, però, que el primer, tot i que no es va escampar i no va ser una pandèmia, a la Xina, per exemple, va causar molts problemes i jo estic treballant amb una persona al meu laboratori xinesa i ell recorda com el 2002-2003 el país va estar parat 3 mesos, van estar confinats 3 mesos. El que passa que aquí no ens vam assabentar perquè no ho vam veure, però allà van estar més o menys igual que ara i van aconseguir controlar-lo. Mar, guapíssima, tens alguna pregunta? Sí. Doncs vinga. Que si tenim a l'estiu programat fer algun viatge, podrem anar de viatge. No ho sé, jo ho veig difícil, no vull ser pessimista i no vull deprimir-vos, però l'estiu el veig difícil. Penseu que el virus aquest, hi ha països que ja l'han passat, hi ha països que l'estan tornant a passar, hi ha països que estan començant ara. O sigui, al món no anem sincronitzats. Hi ha llocs on el virus està començant i llocs on encara no ha començat i llocs on està ja més avançat. Per tant, fer viatges de llarga distància, jo crec que haurem de ser molt prudents, perquè, per exemple, si aquí el virus ja ha marxat cap a l'estiu, però ens anem a Austràlia o ens anem a Califòrnia i allà el tenen, quan tornem cap a casa el podem tornar a portar. A mi em sembla que potser podrem fer viatges curts, però viatges llargs em sembla que tardarem encara una mica. L'estiu el veig massa a prop. Però bueno, ja veurem què passa. Això és molt difícil de dir perquè, com us deia abans, les coses canvien dia a dia. O sigui, pot ser, avui dic això, però d'aquí la setmana que ve potser les coses han canviat i he de dir una cosa diferent. Això és la gràcia de la ciència. Però si no sortim d'Espanya... Podria ser. Pensa també que els virus no en tenen de fronteres i hi ha el tema d'Europa també, que jo crec que hauríem de coordinar-nos més a nivell d'Europa que no només Espanya, per exemple. Caldrà veure-ho, perquè pot ser, per exemple, que a Catalunya no n'hi hagi gaire bé, però n'hi hagi molt a Sòria. Llavors, què fas? Te'l tornes a portar cap aquí. És molt complicat. Haurem d'anar, jo crec que haurem d'anar una mica dia a dia o setmana a setmana i anar veient què passa. I potser sí, potser tenim sort i a l'agost, no sé, tenim una zona bastant neta de virus i podem viatjar entre aquesta zona perfecta, però potser no. Depèn molt, jo crec, d'aquests segons brots que dèiem, si ara estem en el pic i tornarà a haver un altre pic, o si el segon pic serà més baix o no hi haurà segon pic. Si és així, potser sí que de cara a l'estiu potser podrem moure'ns una mica, però si no ho fem bé i es descontrola, pot ser que haurem de tornar a quedar-nos tancats a les ciutats. Mar, ja veig que tens moltes ganes d'anar de vacances. Jo també, però em sembla que ens haurem de quedar a casa. De moment. De moment. Anna Rosa i en el meu club de lectura estem tots. Molt bé. És que si la Farners vol aprofitar per fer la pregunta ara. Hola, Farners, bon dia. Hola. Què te n'acordes la pregunta que li volies fer? A ver... ¿Quan el coronavirus se'n va o no? Si se'n va o no se'n va. I això és una molt bona pregunta, perquè estem parlant tots de com que tornarem a la normalitat i tot serà normal i ja està, però el virus aquest no se n'anirà mai. El virus aquest està aquí ja per sempre. Penseu que en la història de la humanitat només hem aconseguit eliminar dos virus, que és el virus de la verola i un d'animals, de la pesta dels animals. O sigui, quan apareix un virus nou, ja es queda aquí amb nosaltres. El virus del sarampió, per exemple, el tenim aquí. El virus de la poliomielitis encara està aquí. Són malalties que potser no ens afecten gaire. La polio, per exemple, no la veiem gairebé gens aquí a Europa, però el virus existeix, el virus hi és. O sigui, no podem estar allò que dius tranquils, perquè el virus se'n va mai. El que hem de fer, doncs això, si tenim la vacuna, llavors ja no importa gaire que el virus estigui per aquí o no, perquè amb la vacuna ens podem protegir. Per tant, el virus marxar, i em sembla que ja no marxarà. Perquè l'únic que podem fer és intentar controlar-lo, intentar ser immunes contra aquest virus, tenir armes per frenar-lo, que és el que ara no tenim i per això tenim problemes. Molt bé, doncs ara passaríem la paraula al Club de Lectura Juvenil. Raquel, sisplau. Tu mateixa vas donant el pas. Hola, massa. Ai, que no la sentim gaire bé.
S'ha tallat. Bueno, jo del Club de Lectura Juvenil, Raquel, et agafo la paraula de mentre. Dono la pas amb en Martí Illes Guinart, si vol començar a fer la primera pregunta, a veure si la Raquel es recupera, que s'ha quedat tallada la imatge. Martí Illes. Hola. Puc canviar de tema? O sigui, fer una pregunta d'un altre tema? Pregunta el que tu vulguis. Doncs jo volia preguntar-te, perquè jo m'he llegit els teus llibres de Fills de la setena onada i tots els símbols de la por, i volia preguntar-te en què et vas inspirar per escriure'ls. Pels que no sapigueu d'acabar aquest llibre, són uns llibres sobre uns nois que descobreixen a poc que són especials i que tenen una mena de poders, diguéssim, que no saben d'on venen. Sense fer més spoilers, deixem-ho aquí. Doncs em vaig inspirar bastant amb els temes que tracto en el meu laboratori. De fet, he escrit altres llibres per adults més de no ficció, que reflexionen una mica sobre aquests temes de la manipulació genètica, de si podem alterar, canviar els gens dels nostres fills en el futur, si ho faríem, no ho faríem, quin interès tenia. I després d'escriure sobre aquest tema d'una manera seriosa vaig pensar, doncs, escolta, això és un tema perfecte per fer una història d'acció i d'aventures i fer una novel·la de les que m'agraden a mi, que hi hagin una mica així de misteri i de coses així científiques també pel mig. I així va ser com va néixer Els Fills de la setena onada. O sigui, agafant gairebé tot el que surt a les novel·les és possible. O sigui, no és real perquè no ha passat encara, però tot el que explico és possible. O sigui, no és una història on hi hagi un superheroi que és com el Superman i pot volar, perquè volar no és possible. Però sí que és possible tots els canvis que explico en el llibre. I volia aprofitar d'aplicar el coneixement científic real a una història de ciència-ficció, una història totalment així imaginada com són Els Fills de la setena onada. I em vaig anar animant i havia de ser en principi una novel·la i es va convertir en dues perquè la història se'n va allargar i els de l'editorial van dir que endavant, fem-ho 2 novel·les i mira, això va ser... I potser, si algun dia em deixen, faré la tercera, que tinc la idea ja al cap de com hauria d'acabar la trilogia. Gràcies. Guai, estarem esperant-hi, doncs. Ana Rosa? Ara sí, Raquel. Sí, ara te sentim, vinga. He perdut la connexió just en el moment. Bueno, aprofito per saludar en Salvador, per donar-li les gràcies. Des del nostre Club de Lectura Jove estem molt contents i jo també estic molt contenta de que els nostres nois s'hagin animat a fer aquesta trobada. I dono pas a la Judit Pere. Judit, tens la pregunta preparada? Sí. Vinga, Creus que acabarem al ple o a casa? Per què? Creus que què? Torna a dir, que s'ha tallat una mica? Creus que acabarem el curs al col·le o a casa? Per què? Mira, si vols que et digui la veritat, aquí a Anglaterra ja ens han dit que serà a casa, que el curs ja s'ha acabat, que no podrem tornar, els nois no podran tornar a l'escola i jo que treballo a la universitat i hem tancat també la universitat i el curs de la universitat ja estan pensant en el proper, quan comenci l'octubre. Què passarà a vosaltres? No ho sé, perquè el govern espanyol va per lliure i va fent unes recomanacions diferents a les d'altres països. El més normal seria que acabéssiu el curs a casa, que no tornéssiu a l'escola, perquè l'escola són situacions de risc, perquè són molta gent en un espai relativament petit i crec que és el que hauríem d'evitar. Es podria pensar, que és el que s'ha dit aquí també, de fer una tornada escalonada, per exemple, que hi vagi mitja classe només. O sigui, mitja classe dilluns, dimarts i dimecres i l'altra mitja el dijous, divendres. O sigui, fer-ho perquè no vagi tothom de cop. No sé, s'haurà de mirar amb calma i estudiar amb calma això perquè és una situació complicada. Per altra banda, s'ha de dir que el virus aquest afecta molt menys la gent jove. O sigui, es veu que és un virus que infecta poc els més joves. Per tant, fins a cert punt, potser les escoles no serien el lloc més perillós, no? O sigui, on tenim perill, com esteu veient aquests dies a les notícies, on hi ha més perill és a les residències d'avis, que hi ha molta gent gran junta, i allà sí que és una cosa que s'hauria de mirar. Però les escoles potser no és tan problemàtic i potser llavors el govern decideix que està bé fer un parell de setmanes almenys per acabar el curs. En tot cas, no crec que sigui un període molt llarg que us quedi d'escola. Possiblement la major part la passareu a casa. Molt bé. Gràcies, Judit, reina. Passem amb la Laura. Laura? Endavant, reina.
La pregunta és si estàs investigant o coneixes algú que estigui investigant sobre el coronavirus. No, jo a la meva feina investigo altres coses i de fet per això ens han tancat el laboratori. El laboratori, tots els que no són de coronavirus ens han tancat tots. I a la meva universitat sembla que hi ha un grup o dos que estan investigant virus i aquests s'han posat de seguida a treballar amb el virus. I el que està passant doncs, és que, de fet, és una cosa que és maca perquè no sé si s'havia vist mai així. A tot arreu del món, molta gent s'ha posat a estudiar de sobte aquest virus. Qualsevol que té una mica d'experiència en virus ha canviat i s'ha posat a estudiar aquest virus per poder trobar vacunes, tractaments o el que sigui. I llavors, al meu laboratori no tenim prou experiència de virus, per tant, hem hagut de tancar, però qualsevol laboratori que té una mica això d'experiència i creu que pot ajudar està estudiant, està treballant el virus. El que sí que hem fet és enviar uns quants voluntaris a fer tests. Ja sabeu que per saber si estàs infectat et fan un test, una prova, que et diu si tens el virus o no tens el virus. I això és una prova que en principi la majoria de nosaltres la sap fer perquè es fa servir unes eines que són unes eines molt típiques de la que la majoria dels laboratoris la tenen. Llavors jo tinc unes quantes persones al meu laboratori que els han enviat de voluntaris a uns centres on fan tests, on fan proves així, en plan massives. I almenys, si més no, ajudem una mica. Molt bé. La Paula, donem pas a la Paula. Hola. Tens algun familiar o amic infectat per el coronavirus? No, hi tinc molta sort. He de dir que la veritat no conec a ningú que estigui passant o hagi passat bé. Algun amic així no molt proper sí que conec algun que conec més per internet i així sí que he vist que ha passat el coronavirus, però de la meva família, per sort, o dels amics que tinc a prop, no. I això està bé. Segur que algú de vosaltres de conèixer algú que ho ha passat o ho està passant i no és una malaltia gaire agradable i en alguns casos realment es complica molt, però en tot cas és com un refredat molt fort i és una cosa que no és gens agradable. Espero que ens puguem estalviar al màxim passar per la malaltia. Gràcies. Seguim amb la Judit Manzano. Judit, la tenim per aquí? Hola, saps si serà un virus que el tinguem sempre, com la grip? El que no sabem què passarà és... Es podria convertir com la grip, no? El que no sabem és si tornarà... El que passa amb la grip és que tot torna cada any, no? Cada any és diferent. O sigui, per això és un virus que ens segueix donant problemes. El que deia abans és que sí, que el virus estarà rondant. El que no sabem és si canviarà suficient com perquè ens doni malalties cada any. O sigui, pot ser, si el virus es queda igual i no va canviant, no va mutant, en principi no ens donarà més malalties, no hi haurà problemes. Però si va canviant i que sigui lleugerament, pot passar com la grip, que cada hivern torni a venir i ens torni a donar un altre pic de malalties i les persones s'hagin de tornar a vacunar i tot això. En aquests moments no sabem la resposta. Estem encara, com que és un virus molt nou i no l'havíem vist mai abans, no podem predir massa quina mena de comportament seguirà. Jo crec que necessitarem encara un altre any per veure quina mena de comportament què fa. Si torna, no torna o què. Ja està, Raquel. Júlia. Donem pas a la Júlia. Júlia Plana. Jo? Vale. Sí. Hola. Jo volia preguntar si escriuràs alguna novel·la sobre el coronavirus, de ciència-ficció, en el futur. Sí, la veritat és que és un tema perfecte per fer una novel·la de ciència-ficció i si no jo segur que hi ha molta gent que ja ho està pensant, això. No ho sé, en aquests moments encara no m'he decidit. Estic escrivint un parell d'històries molt diferents, que no tenen res a veure amb ciència-ficció tampoc. I el que passa a mi és que jo, encara que no ho sembli, soc un escriptor molt lent i m'agrada madurar molt les idees. Escric molt i publico molt, però normalment quan surto un llibre l'he estat pensant durant anys i anys i anys i anys. O sigui, per exemple, Els fills de la setena onada, que va sortir l'any passat, i l'altre, o sigui, va ser fa 2 anys, el vaig començar a escriure el 2010. O sigui, vaig tardar gairebé 8 anys a fer-los. La majoria de llibres que faig m'agrada anar-los donant voltes. I si faig un llibre sobre el coronavirus, igual surt d'aquí 10 anys, no? Perquè sempre m'agrada madurar, no m'agrada fer llibres ràpids, m'agrada molt anar pensant els personatges, donant-li voltes. El que faig sobretot és intentar ficar-me en la pell dels personatges i viure una mica la història dels personatges durant temps, uns mesos o fins i tot anys. Llavors és quan em surt la història, crec, més clara. Per tant,
si faig alguna sobre el coronavirus, potser tardaré això, potser tardaré 10 anys a fer-la, ja veurem. De moment, però sí, crec que és una crisi molt inaudita, molt estrany, molt diferent, no havíem viscut mai res així, i crec que sortiran novel·les interessants del concepte d'estar tancats a casa i d'interaccionar en lloc de veure'ns en persona, veure'ns així per internet i tot això. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Fins aquí el nostre Club de Lectura Juvenil. Tenim un parell de joves convidats que són en Martí, que és molt amic, en Martí Coll, molt amic del pare d'en Salvador, des de petit, i la Júlia, que no sé si voleu fer alguna pregunta. Vale. Vinga, Julieta, que estàs aquí a la platja, no per quasi. Jo el que volia preguntar és què n'opinaves de les mesures que havia estat prenent el govern aquests dies sobre que la setmana que ve ja poguessin començar a anar a treballar, els grans. A mi em sembla que el govern espanyol ho ha fet molt malament i a mi no em costa res dir-ho, i ho he estat dient aquests dies en algun lloc i després la gent em diu de tot, però crec que, i no soc l'únic, crec que els governs en general a Europa no ho han fet tan bé com haurien d'haver-ho fet, perquè sobretot han tardat molt a actuar. Penseu, per exemple, si teníem l'exemple del que estava passant a la Xina, que allà veiem el que estava passant, el que estava passant a Itàlia, que aquests anaven per endavant de nosaltres. I quan va començar a haver-hi casos a Madrid, el més lògic, o els que científics deien, és que haurien d'haver tancat Madrid, haurien d'haver aïllat tota la gent de Madrid perquè no s'escampés per tota la península. I això no van fer-ho. I van estar moltes setmanes dubtant que si fem això, no ho fem, ara sí, ara no. I aquest temps de dubtar és un problema, perquè el virus va avançant, i arriba un punt que s'infecta molta més gent del que s'hauria d'infectar. Per tant, crec que hi ha hagut, en general, i això no només a Espanya, perquè a Anglaterra estem igual. A Anglaterra el nostre president, el Boris Johnson, va estar al principi dient que no passa res, infectem-nos tots i aviam veurem què passa. Que eren coses que no... Vam estar perdent un temps molt preciós al principi. I ara em sembla que estan tornant a fer el mateix, que estan precipitant-se una mica, perquè això de dir que anem tots a treballar quan el virus encara està... Tenim un munt de casos i encara està rondant per tot arreu, és una mica perillós. Haurem d'anar molt de compte que no torni a haver aquests brots que dèiem. I jo diria que s'hauria de ser una mica més prudent i esperar una miqueta més. Però clar, això és fàcil de dir des de casa nostra, nosaltres que no som polítics, però els polítics han de tenir en compte coses com l'economia del país i que si pares del país durant molt de temps, doncs també té uns efectes importants, no? En general, doncs suposo que has de trobar l'equilibri entre el que té sentit des del punt de vista mèdic i el que té sentit des del punt de vista econòmic. Però crec que anem una mica massa de pressa, que hauríem d'anar massa a poc a poc. Sí, s'entén que qualsevol decisió que prenguin és complicada, no? Sí, perquè a més pensa que segurament aquesta gent té molta pressió dels empresaris i de la gent que té poder, de la gent que econòmicament té molt poder, que els deuen estar trucant tot el dia trucant-los dient-li, escolta, volem que la gent torni a treballar. I la pressió que tenen els polítics, doncs això els deu costar molt, també. Molt bé, ara m'ha demanat una pregunta, Reina. Sí. Ara m'ha demanat la paraula a la Gemma i li passo la paraula a la Gemma. Per aquí pel xat vaig apuntant amb els que volen fer segona pregunta. No patiu. Vinga, Gemma. Salvador. Jo he fet un miniconte que es diu Alicia i el coronavirus i que es pot descarregar, no? No sé si ho dic malament, que és una descàrrega gratuïta, pot ser? I que volia... Digues. No, us ho explico el conte. Volia preguntar quan el tindrem en paper, si el tindrem en paper i si el podrem tenir a la biblioteca. O sigui, pels que no ho heu vist encara, de fet, els que heu llegit vosaltres el llibre aquest Dins la capsa meravellosa, que era una història de l'Alicia i el seu pare que entraven dintre una cèl·lula i feien una mica d'investigació per allà, el que va passar és que l'editorial que va publicar aquest llibre em va dir si volia escriure un conte ràpid, un miniconte, perquè són 6 pàgines només, per explicar una mica què era el virus als més joves, als nanos. I jo vaig dir, sí, tant, encantat de fer-ho, si puc fer-ho amb el mateix dibuixant del primer llibre, perquè el dibuixant, l'Emilio, crec que és un gran dibuixant, m'agrada molt i que fa molt bona feina,
i vaig dir, vale, si em deixeu fer-ho amb ell, sí. Llavors el van trucar i van dir, escolta, vols fer això? I ell va dir, sí, que s'ho va passar molt bé en el primer. És un personatge molt divertit, l'Emilio, el dibuixant. És un senyor de Madrid molt divertit, molt simpàtic. I de seguida va dir que sí, vam fer una videoconferència i van dir, va, farem un llibre, vinga, va, pam. I vam discutir una miqueta la història i vam sortir amb aquesta història dels virus i són res, un conte curtet de 6 pàgines que us podeu descarregar a la pàgina de l'editorial Flamboyant i que explica una mica què és el coronavirus, el mateix que estem parlant ara, però una mica perquè ho puguin entendre també els més petits de la casa, que entenguin per què estem tancats a casa. I això, de fet, està basat en el que havia de ser el segon llibre de la sèrie, perquè vam fer el primer que anava sobre la cèl·lula i en podíem fer un altre sobre microbis. Però l'editorial encara no s'ha decidit si ens el demana o no ens el demana i mentrestant van dir, va, fem aquesta mena de preview, de pròleg al llibre i a veure si ara el voldran que el fem. De moment aquest no està previst que surti en paper, serà només digital, però espero que això sigui una mica l'embrió de poder fer un llibre més sencer sobre microbis, perquè tal com dibuixa l'Emilio, seria molt divertit veure'l dibuixant microbis i tot amb aquests colors que fa servir, que són molt macos, són com obres d'art cada dibuixet que fa. Bueno, estarem atents. Ja us aniré informant. Conchi, vols fer alguna pregunta? Bueno, yo tenía dudas. Una, si més de tipus del coronavirus, amb aquesta temàtica, que era per què a la Índia, que sembla que té una població tan extensa, sembla que hi ha molt pocs casos infectats. Vaig llegir que ara uns 200 o 300. I un altre, si pot ser, era el paper que juguen els bacteriòfags en la lluita contra tot tipus de virus, com a alternativa als antibiòtics, que també és un tema sobre el que està llegint aquests dies. Sí. Gràcies. Molt bé, sí, són bones preguntes. Comencem a parlar de la Índia. De fet, hi ha molts països, Rússia també, que és un país molt gran, sembla que té pocs casos, però crec que són coses que hem d'anar una mica en compte per un parell de motius. Primer, perquè l'única manera de saber si tens casos o no és fent proves, fent els tests. Hi ha molts països que no estan fent prou tests. Llavors, no estàs segur realment de quants casos reals hi ha. I, de fet, una mica a Espanya passa el mateix. No sabem quanta gent infectada hi ha realment perquè no estem fent proves. No estem fent prou proves per saber quanta gent hi ha. Segurament hi ha molta més gent de la que ens pensem que està infectada i que està a casa i no li faran mai el test. Llavors, això és un factor. El segon factor és que a la Índia van una mica més endarrere de nosaltres, van més a poc, o sigui, estan en una fase més anterior, per tant, segurament els casos augmentaran ara. I tercera, allà fa més calor. I el virus aquest es transmet pitjor en els països amb més calor. No vol dir que no es transmeti, però es transmet més a poc. Llavors, també l'expansió del brot és més lent. Però jo crec que acabarem veient, sobretot a la Índia, perquè són llocs on hi ha ciutats amb molta densitat, hi ha molta gent vivint junta, acabarem veient que els números aniran pujant d'aquí poc. I pel que dius, parles d'això dels bacteriòfags i totes aquestes altres possibilitats de tractar els microbis. Pels qui no esteu al cas, el bacteriòfag és un virus, de fet, és un virus que només ataca bactèries, la qual cosa va molt bé perquè el pots fer servir com si fos un antibiòtic. Mates els bacteris i no et fan res a tu. Llavors, això s'està estudiant ara perquè tenim un problema d'antibiòtics, que cada vegada hi ha menys antibiòtics. O sigui, els virus són més resistents als antibiòtics que tenim, o sigui, hi ha menys antibiòtics que funcionin bé, cada vegada hi ha més bacteris resistents. Recordem una cosa, que els antibiòtics maten bacteris però no maten virus. O sigui, els virus els maten els antivirals, els bacteris els maten els antibiòtics, van per camins diferents. I els antibiòtics en tenim bastants i de bastant bons, però cada vegada hi ha més bacteris resistents. I els antivirals en tenim pocs, bastant dolents, i la majoria de virus segueixen endavant i no s'afecten per això. Els bacteriòfags servirien per matar bacteris i és una cosa nova que s'està estudiant que podria ser una manera de superar aquest problema que tenim, que els bacteris són cada cop més resistents. Penseu que hi ha bacteris, per exemple, de la tuberculosi, que cada cop són més resistents als antibiòtics que tenim. Si aquests bacteris realment no es podem matar amb els antibiòtics habituals, tindrem problemes molt importants de brots de malalties que en principi haurien d'estar controlades, que es descontrolaran, com pot ser la tuberculosi o poden ser altres malalties. I els bacteriòfags, aquests virus que maten només bacteris, podria ser una manera de controlar-ho. Però està encara, diguem, en fases una mica inicials. S'han fet algunes proves, hi ha hagut alguns casos positius,
però jo crec que encara no està de fet de forma general i durant un temps encara haurem de seguir amb antibiòtics. Molt bé, ara dono la pas a en Martí Coll, que m'ha demanat. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, jo volia dir que la gent que ha estat en contacte amb l'exterior aquests dies, que ha anat a comprar o per motius de feina ha hagut de sortir de casa, que si té menys possibilitats d'agafar aquest virus que la gent que ha estat tancada a casa. La veritat és que, per exemple, aquí a Anglaterra, la major part de nosaltres ens deixen sortir i sortim a passejar i que ens toqui l'aire i tot això. Cada país ho està fent una mica diferent. I jo crec que el principal problema o el principal perill és quan vas en llocs que hi ha molta gent. Per tant, els que estan sortint de casa ara i van a treballar o van a comprar, per exemple, i es mantenen les distàncies i van al tanto i vigilen, jo crec que el risc d'infectar-se és relativament baix i poden més o menys anar tirant sense problemes. El que seria interessant, crec jo, és saber quantes persones han passat la malaltia ja, o a vegades pot ser que no t'hagis ni adonat. Hi ha molts casos que són lleus i ni ho saps que has passat el refredat aquest, o el refredat, la malaltia aquesta, el Covid-19. I crec que seria molt interessant fer proves, que hi ha uns tests que ho detecten, per saber qui ha passat ja, qui té anticossos ja i és possible que no es torni a infectar. Llavors, aquesta gent podria sortir al carrer amb més tranquil·litat i no haver de patir tant. En aquests moments, jo crec que el millor que tenim és si podem quedar-nos a casa, o sigui, ja el que estem fent ara, una mica. Els que no heu de sortir per res important, no sortiu, i fem això tot tant de temps com puguem, i amb això baixarem, crec, molt les possibilitats de que el virus segueixi saltant tan ràpid de persona a persona. Molt bé. Ara la Míriam, de la biblioteca, que m'havia deixat. Jo volia preguntar, des d'una vessant més literària, la creació d'una obra a quatre mans, no? Perquè si ets de dedicar-li molt de fixant-te molt i a l'hora de crear un llibre, a l'hora de fer-ho amb un altre autor, com per exemple Ullals, com el Macià Roig, com va ser l'experiència? Com es fa? Doncs una mica així també, és un tema que encara s'ha de planificar més. Normalment els escriptors, quan fem un llibre, hi ha tot, però normalment la majoria d'escriptors el que fa és es prepara molt. Es prepara el que es diu una escaleta, que és fer un llistat de totes les coses que han de passar, els personatges, unes fitxes de personatges. Tu treballes molt fins que no comences a realment escriure. O sigui, hi ha molta feina de preproducció, que es diu. Si treballes en parella, és pitjor encara. Has de fer-ho molt més, has de preparar-te moltíssim, perquè si no, la descoordinació és important. Amb el Sebastià va ser la primera persona que vaig treballar en parella, vam fer una novel·la abans d'Ullals, que es deia Mugrons de Titani, i allà vam fer tots els errors possibles. Sí, allò va ser un desastre, va ser un procés desastrós, perquè vam fer tot el que es podia fer malament i ens vam equivocar moltíssim. I jo crec que allà vam aprendre, allà vam aprendre el que no s'ha de fer quan escrius en parella. I des de llavors hem anat millorant i ara, per exemple, just ara estic acabant 2 llibres més en parella, un per adults i un per joves, i el que estem fent és això, són llibres, per exemple, n'hi ha un que portem 4 o 5 anys fent-lo, amb el mateix autor que vaig fer Herba Negra, el Ricard Ruiz, és el segon llibre després d'Herba Negra, ens vam posar a treballar de seguida després d'acabar Herba Negra, i són llibres que tardes molt, sembla que has de ser més ràpid treballant en parella, però em sembla que és més lent, perquè has de fer molt d'anar endavant, endarrere, fins i tot això, abans de començar a escriure, has de tenir molt clar el que està passant, definir molt clar tots els passos del llibre, llavors començar a escriure, retocar, perquè una de les gràcies és intentar que no es noti que són 2 persones, intentar que cadascú escriu un tros potser, però intentar lligar-ho de manera que no es noti. I això és feina, és moltes hores d'anar repassant. Però cada autor amb el que treballo és diferent. Per exemple, l'altre llibre que estic fent, que és per adults, que és una història d'amor, diguéssim, explicada des del punt de vista d'ell i d'ella. És una història amb un parell de girs per mig, i hi ha mitja part del llibre està narrada des del punt de vista de l'home i l'altra des del punt de vista de la dona. I jo escric la de l'home i una companya escric la de la dona. En aquest cas ho hem mantingut separat, però el que vam fer és que vam estar decidint moltíssim què passaria. O sigui, la història que els hi passava a la parella vam estar
parlant molt abans de començar a escriure, fins que no vam dir, va, ara ja està a punt, comencem a escriure. Llavors, mentre anàvem escrivint, ens anàvem ensenyant les parts, perquè clar, havien de quadrar molt, les parts havien d'encaixar molt bé. Si s'anaven a sopar i demanaven pollastre, a la part de l'home havies de ser pollastre i a la part de l'home havies de pollastre. Són detallets d'aquests que quan escrius sol és igual, que mengin pollastre i demanin mousse de xocolata de postre, però clar, si ho fas amb un altre ho has de coordinar molt bé perquè funcioni. I crec que és això, és molt divertit, perquè m'ho passo molt bé, perquè estàs tota l'estona interaccionant amb l'altra persona. Penseu que escriure és una feina molt solitària, estàs tu sol amb l'ordinador, no? Però si ho fas amb un altre, doncs et permet aquestes coses, potser coses que no se t'haguessin acudit mai, l'altre se li acudeixen i llavors va creixent, la història va creixent i es converteix en una cosa diferent, però requereix molt d'esforç i molt de temps. I, per exemple, després d'un temps de fer llibres en parella, em vaig atipar i vaig dir, ara vull fer un jo sol, i vaig fer Els fills de setena onada, perquè només jo sol, no volia poder dir el que volia, i vaig fer 2 o 3 llibres seguits sol. I ara he tornat a fer, ara estic tornant a fer en parella. M'agrada anar canviant, m'agrada alterar les dues coses. Un moment, falto jo per fer la pregunta. I jo, a més d'una pregunta, fem una petició, fem un recordatori a les noies del Club de Lectura el dilluns de Gin, que ja saps que llegim lectura fàcil o contes. Te vam fer un encàrrec l'estiu passat i a saber si t'has recordat de nosaltres i per quan ens escriuràs una novel·la romàntica, que som unes romàntiques, Judit, Rosa, Farners, Marta, ens agraden les històries d'amor a nosaltres. Me'n recordo que us ho vaig prometre, sí. Doncs encara... Ens posem a la cua. Sí, encara porto, com us deia això, que els projectes són molt llargs, encara porto arrossegant projectes que vaig començar això fa 4, 5, 6 anys, que encara estan acabant-se ara, i són projectes que van fent-se. Jo crec que potser us agradarà aquesta que estem acabant ara, aquesta que us deia de la història d'amor, perquè és molt romàntica, és molt una història d'amor, i em sembla que us pot agradar i la podeu seguir bé. No està especialment feta com havíem quedat d'això de la versió senzilla, però crec que aquesta la podreu seguir i esperem... La Montse tampoc n'ha fet cap. Vinga, Montse. I després comencem amb els que us heu apuntat. En Salvador n'hi podríem fer 50.000 de preguntes i no acabaríem. Ja. En algun moment haurem d'anar a dinar. Jo n'hi he fet 2, si us plau, Ana Rosa. Salta't les normes. Un moment, va. Salvador... A veure que no ho has sentit. Primera, tu creus necessari el fet d'haver de desinfectar o si serveix per a alguna cosa desinfectar les coses quan tornes de comprar, fins i tot desinfectar-te la sola de les sabates? Home, jo crec que hi ha mesures que s'han dit que semblen una mica excessives, que sembla que això sigui una guerra nuclear o una guerra bacteriològica i estiguem aquí envoltats de bacteris. Crec que cal intentar ser prudent i aplicar una mica el sentit comú més que res. Pensem sobretot que el virus entra per les mucoses, o sigui, per la pell no entra, o sigui, no travessa la pell, entra sobretot per la boca, pel nas, pels ulls, per on hi ha les mucoses. El que és important, doncs, és, quan vas a comprar, és vigilar que toques amb les mans, ser conscient del que estàs tocant. Quan arribes a casa, el primer que fas és rentes bé les mans, intentant no tocar-te la cara entremig, i la roba que portes al carrer sí que no està malament, per exemple, tenir la roba i els sabates, tot això, posar-les en un armari a l'entrada. I ja està, allà es queden perquè no reparteixis per casa. El de netejar-se les soles de les sabates o desinfectar el menjar, em sembla que és excessiu, no cal tanta història, crec jo. Les possibilitats d'enganxar un virus així em sembla que són molt baixes i és més això per les mans, sobretot rentar bé les mans, rentar les mans, per exemple, si després de comprar endreces les coses, doncs tornar a rentar les mans, però en principi no crec jo que ens puguem contagiar gaire pels productes que comprem al supermercat. No crec que, per exemple, el que és la fruita i la verdura, si les rentes com les rentes normalment, el virus ja segurament, si n'hi ha algun, se'n va. Penseu també una cosa, que és cert que els virus n'hi ha per tot arreu i es poden enganxar a les superfícies, però normalment un sol virus, per exemple, no t'infectarà, necessites 100 o 1.000 virus. Llavors, ha de ser realment que hi hagi un lloc on hi hagi molts virus, o sigui, que algú hagi tossit directament allà, per exemple, perquè realment t'agafi. Llavors, les possibilitats que això passi amb una poma o amb un enciam és bastant poc. Si ho rentes una mica, la majoria dels virus se n'aniran. Per tant, o sigui, prudència, sentit comú, però sense passar-nos tampoc. I la segona, perquè a mi me tens molt intrigada. D'on te treus el temps per fer tantes coses? O no dorms, o no menges, o no sé, hi ha alguna cosa que no em quadra. Sí, dormo poc.
M'agrada treballar a la nit. Jo crec que l'avantatge que tinc jo, que és el que em permet fer moltes coses, que és aprofito molt bé el temps. O sigui, el poc temps que tingui per fer coses l'aprofito al màxim. I, per exemple, tot i que soc lent escrivint llibres, soc ràpid escrivint. O sigui, soc lent pensant, però quan arriba l'hora d'escriure escric molt ràpid. Llavors, amb això em permet poder anar fent coses. Això i dormir poc i ser molt disciplinat. Molta disciplina Clar, a veure, soc disciplinat perquè a mi m'agrada molt escriure, per exemple, o m'agrada molt la ciència. I per mi no és cap obligació dedicar hores a això. A veure, si diguessis, ostres, que ara em fa molt de pal posar-me a escriure, clar, faria moltes menys coses. Però per mi moltes vegades és dir, ostres, tinc moltes ganes d'escriure, no? Necessito trobar estones per escriure. I ara sí que m'hi poso. I últimament, com que abans de tot això viatjava molt, perquè he anat molt a Barcelona, he anat a Mèxic, he fet molts viatges aquest any, escrivia molt bé als aeroports i als avions. És un dels meus llocs preferits per escriure. Treballes superbé en un aeroport o a la calma l'avió estàs allà amb el soroll aquell de fons. Allò em va perfecte per concentrar-me. Tinc aquesta sort que puc treballar molt bé als trens. Els trens m'agraden molt. Els trens és un dels meus llocs preferits per treballar. El tren és supercòmode. I llavors, clar, tot això, hores que la gent aprofita per fer la migdiada o per llegir un llibre, doncs jo estic treballant i així vaig avançant. Jo aprofito per fer la migdiada. Com la majoria de gent. Bueno, doncs, no sé, l'última pregunta. La Gemma demana tu per fer una pregunta o que doni pas a una altra persona? És que a mi no... Una última. Vinga, Gemma. Digues. Salvador, una pregunta. Una cosa que últimament estic pensant. Quan has parlat dels animals, possiblement havia passat d'un animal a una persona, a les persones que convivim amb animals domèstics, ara, per exemple, jo que tinc un gat, el gat no el puc tenir tancat. Jo visc en un espai obert i llavors el meu gat no està tancat a casa. Podrien ser transmissors del coronavirus? És una bona pregunta i és un tema que tot just ara estem començant a veure dades sobre això. Els gossos se sap que no s'infecten perquè, penseu, o sigui, els virus en teoria s'uneixen, imagineu-vos el virus, que és una mena de boleta que s'enganxa a les cèl·lules d'un organisme, d'un animal o d'una persona. S'ha d'enganxar a una zona concreta, o sigui, ha de reconèixer una proteïna concreta i s'enganxa allà. Aquestes proteïnes són diferents en diferents animals, o sigui, cada animal la té d'una forma diferent. La proteïna d'aquest virus, la proteïna a la qual s'enganxa aquest virus, és molt semblant entre els humans i els ratpenats, per exemple. Per això és possible que un virus que afecta el ratpenat salti també als humans. Els gossos no, per exemple. Els gossos tenen la proteïna aquesta és diferent i el virus no s'hi pot enganxar. Per tant, per gossos sembla que no. Però gats i s'ha vist tigres, tota la família dels gats, sembla que sí que es poden contagiar pel virus. Per tant, podria ser que els animals, els gats i els animals de companyia o els animals salvatges poguessin actuar com el que es diu reservori, que és on el virus s'acumula, diguéssim, i pot quedar-se allà amagat un temps i tornar a saltar humans. Això no vol dir necessàriament que et puguis contagiar el teu gat o que tu puguis contagiar el gat, perquè és un tema de quantitat de virus. O sigui, quants virus realment pots passar-li tu al gat o el gat et pot passar a tu. És el que dèiem abans. Si et passa un sol virus no t'infectaràs. Si te'n passa 10, tampoc. Si te'n passa 1.000, potser sí. Si te'n passa 10.000, potser llavors segur. I el que s'ha vist és que, de moment, els gats s'infecten o tenen el virus, però no tenen una càrrega viral, no tenen tants virus com els humans. Llavors, no s'ha vist encara cap transmissió entre gats i persones. O sigui, se sap que els gats s'infecten, se sap que les persones s'infecten, però encara no s'ha vist que s'infectin els uns als altres. No hi ha cap cas encara. La qual cosa no vol dir que no es vegi en el futur. Pot ser que en el futur veiem que els gats se poden passar. Però pel que sembla, la quantitat de virus que tenen els gats a dintre de moment no sembla prou gran. O sigui, la que tenen a dintre i la que treuen per la saliva no sembla prou gran com perquè es puguin infectar a nosaltres. Però això és una cosa molt, molt nova que ha aparegut, ens ha començat a parlar fa potser 2 o 3 setmanes i encara no tenim prou dades per saber exacte. De fet, això va saltar una mica l'alarma quan vam veure que un tigre del zoo de Nova York s'havia infectat. I s'havia infectat el tigre a través de la persona que el cuidava. Això vol dir que havia saltat d'humans a un gat, perquè els tigres són com gats en molts sentits. Llavors, ara el que no s'ha vist és que passi del gat torni als humans encara.
però pot ser perquè és que no ho hem mirat encara. Per tant, jo estaria tranquil, jo no fugiria dels gats, o sigui, el gat que faci la seva i vagi fent, ni el tancaria a l'armari, pobre gat, però pot ser que d'aquí uns mesos sapiguem més coses sobre això. Vale, gràcies. Estem disfrutant molt, però ara donaré només les 4 últimes paraules, els que us heu apuntat. La primera és la Júlia Vilanó, que és la primera que demana per fer una altra pregunta. Júlia? Com explicaries que sent un virus tan contagiós hi hagi hagut relativament pocs casos a Xina i, sobretot, molt confinats a la província de Wuhan, sense que hagi afectat a tot el país? Sí, és una bona pregunta perquè, de fet, és un virus realment molt contagiós i molt difícil de tenir controlat. Però el que els xinesos van fer molt bé van ser que van tancar de seguida la regió aquesta de Wuhan, d'on va haver el brot inicial, i van tancar tots els accessos, totes les carreteres, tots els trens, tot, i van deixar-ho molt localitzat. Llavors el virus es va escampar molt dintre d'aquella zona, però no va sortir tant cap a fora. I crec que això és una mica el que dèiem abans, no? Si pots fer aquestes accions molt ràpides, si pots aïllar ràpidament una zona, les possibilitats que el brot no sigui tan bèstia com hem vist en alguns llocs són altes. O sigui, per exemple, si això ho haguessin fet en Madrid, que Madrid va ser el focus d'entrada a Espanya, a la península, i fins i tot Barcelona, que la Barcelona és una ciutat gran, també és una ciutat que hi ha hagut molts casos, si haguessin tancat bé aquestes zones que van fer a la Xina, s'hagués escampat molt menys el virus. I a Itàlia va passar el mateix. A Itàlia no van saber tancar la part nord i de la part nord se'n va anar cap al sud de seguida. Els xinesos, clar, tenen l'avantatge que viuen en un estat molt més autoritari, no? I és gairebé una dictadura, i si el govern diu tots a casa, tothom se'n va a casa, no? I el govern diu tanquem el país, es tanca el país. A Europa és més relaxat, o la gent dius quedeu-vos a casa i se'n van a la platja, se'n van a la zona residència, que és el que vam veure al principi, no? Que tota la gent de Madrid se'n anava a la casa que tenia a la platja. Llavors, és una mica també, depèn de la forma de ser de cada país. Però la Xina, són això tan disciplinats i havent actuat amb rapidesa, va aconseguir frenar-ho bastant bé dintre del que cap. Molt bé. Martí Illes, vinga. Una, que m'has dit 3, però una. Tria una, la que t'assembli més. Sí. Vale. I jo vull preguntar perquè diuen que no podem pujar als terrats comunitaris perquè el virus queda a l'aire, però tu abans has dit que el virus cae, llavors no entenc... No, el virus a l'aire passa molt malament, no funciona. O sigui, pensa que hi ha 2 tipus de transmissió a través dels pulmons, diguéssim. Una és a través del que es diu l'aerosol, que és el que respirem. Quan respirem tots deixem anar aire i gotetes molt petites de saliva. I això hi ha virus que viatgen amb aquestes gotetes, per exemple, de la grip. La grip es transmet molt bé així, amb aquestes gotetes de saliva. Aquest no, aquest és un virus que viatja sobretot amb gotes de saliva més grosses. I això és el que fa que quan surt de la boca viatja molt poc i cau de seguida a terra. I jo crec que el perill en els terrats comunitaris és més de tocar les superfícies que pugui haver i que algú pugui haver tirat virus sense saber-ho allà, més que no el virus que estigui flotant a l'aire. Jo crec que virus a l'aire no en tenim gaire. Per això no cal, potser hi ha tanta discussió de si hem de portar mascaretes o no portar mascaretes, perquè la mascareta sobretot et protegeix contra els virus que estan flotant a l'aire. O al revés, la mascareta evita que tu treguis el virus, per tant les persones que poden estar infectades sí que una mascareta pot ser útil. Però en principi, virus allò surant i flotant per l'aire, aquest virus passa poc. I sobretot no tocar les superfícies i zones comunes com potser els terrats o, per exemple, els parcs d'infantils, on hi ha els gronxadors i tot això, allà és la zona perfecta perquè els virus s'hi enganxin i vagin passant de nen a nen. Per tant, tot això s'ha de tancar i s'ha de vigilar molt. Molt bé, ara hi havia la Júlia Ramos, que no la veig. Jo. Joan, primer va la Júlia Ramos. La Júlia Ramos ha sortit. Vale, doncs ara et toca a tu, Joan. Vinga. Vale. Mira aquí. Quants nens i nenes menors de 18 anys s'han infectat? Molt pocs, i de fet és una cosa que ara vaig veure l'altre dia que començaven un estudi a Barcelona, a l'Hospital de Sant Joan de Déu, per intentar entendre per què els nens no s'infecten. Em sembla que el percentatge de nens està al voltant del 2% de totes les infeccions. O sigui, no tan sols no són casos greus, sinó que a sobre ja ni s'infecten els nanos. O sigui, la majoria de vosaltres podíeu estar més tranquils, no tranquils del tot, però més tranquils perquè el virus no us infecta tant a la gent jove. Per què? Ni idea. Hi ha alguna cosa en els joves que fa que el virus no
no s'hi enganxi tan bé. I, a més, si causa la malaltia sol ser menys greu que la gent gran. Això, cada virus és diferent. Per exemple, el virus aquest que comentàvem abans de la grip del 1918 infectava molt bé la gent jove, era just al revés. Hi va haver molts casos de gent jove infectada. Aquest sembla que és al revés, que la gent jove els deixa bastant tranquils, els nanos no s'infecta tant. El per què no ho sabem, però si més no és una cosa bona. La majoria de vosaltres podeu estar relativament tranquils, no es pot estar mai tranquil del tot, però podeu estar més tranquils perquè el virus a vosaltres no us atacarà tant, segurament. Molt bé, doncs, que jo tingui aquí ja no hi ha ningú més que volia fer cap més pregunta. O algú... Bueno, en Martín tenia dos o tres... Ah, la Judit! Vinga, va. Judit. Obre el micro, reina. Obre el micro. Que està la Judit? La Judit... Ara. Ja el tens obert. Cantareta. De cara a algun llibre de lectura fàcil, has pogut fer? No, encara no. I espero poder-ho fer, com us vaig dir que faria l'estiu passat, però he tingut molta feina, la veritat. Aquests dies estic molt enfeinat amb tot això del virus i amb les feines. Penseu que, a més, clar, jo, a part d'investigador i escriptor, faig classes a la universitat. I la universitat, d'un dia per altre, van tancar la universitat i es van quedar tots els estudiants amb classes penjades i sobretot els exàmens. Ara estem just a punt de començar la temporada d'exàmens. I estem tots embolicadíssims per intentar trobar la manera de fer que els nostres alumnes puguin fer exàmens des de casa. Que no és, clar, és molt diferent un examen a l'escola, imagineu-vos, o fer un examen des de casa, ja us ho podeu pensar. I tot el problema de muntar exàmens i això ens està xuclant molt de temps. Ara, de fet, aquests dies no tinc ni temps per escriure, vaig molt embolicat amb temes de ciència i de fer classes. Però, bueno, algun dia m'hi posaré. Vale, doncs li dono pas a la Gemma perquè tanqui una mica la sessió, la nostra directora de la biblioteca. Bé, doncs, donar-vos les gràcies a tots per venir a aquesta trobada. Ha estat superxula, enriquidora i ens ha resolt de dubtes. Sobretot donar-te les gràcies a tu, Salvador, una vegada més per a vosaltres. Molts ànims i molta saviesa perquè tota la comunitat científica ens ajudeu a sortir d'aquest lió. I bé, doncs, emplaçar-te a la propera reunió, a veure si pot ser física, una bona carrera després del coronavirus a la sala Roberto Bolaño a la biblioteca. Moltíssimes gràcies i fins la propera i cuida't molt, cuideu-vos molt tots, que us vull veure ben sants aviat a la biblioteca. Una abraçada a tots. Moltes gràcies a tots per convidar-me i gràcies per les preguntes, ha sigut molt interessant, m'he passat molt bé. I, de fet, estem aprenent aquests dies a tenir interaccions socials diferents. Abans ens quedàvem per fer el vermut o per fer l'aperitiu i ara quedem per fer videoconferències. I crec que és una bona manera, igualment, de, si més no, mentre duri això, poder seguir comunicant-nos, poder parlar amb gent, poder aprendre coses o sentir. Jo també aprenc molt quan faig aquestes sessions i m'interessa molt sentir les vostres preguntes i m'ha fet molta il·lusió poder xerrar amb vosaltres i espero que sigui més la propera la podem fer en persona i ens podem veure cara a cara, que sempre és més divertit. Cuideu-vos molt. La propera cara a cara. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies, adéu. També veure-us a tots,